Té la paraula, en nom del Grup Parlamentari de Convergència i Unió, la il·lustra senyora Marta Pascal. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor conseller, senyora consellera, senyores i senyors diputats, eh, per fixar el posicionament del Grup Parlamentari de Convergència i Unió respecte a aquesta moció, que no pot ser d'altra que el rebuig frontal, contundent, ferm, en tots els punts que la configuren. I ho fem per lògica, per coherència i també, per què no dir-ho, per defensar la dignitat del país, la dignitat de, de la nació. Vostès han convertit aquesta moció en una espècie de calaix de sastre, en un maldestre exercici de barreja de temes, amb l'únic objectiu de generar polèmica on no n'hi ha. Fixin-se en aquesta moció, subsegüent a la interpel·lació del Govern sobre el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, i vostès ens acaben parlant del CAC, de llistes negres de la politització dels mitjans públics i quan parlen del simposi Espanya contra Catalunya, en fi, vostès ho converteixen en una picabaralla política, ens parlen d'odi, ens parlen de negació històrica, desprestigien l'acadèmia catalana. Tenen una curiosa manera, molt curiosa, de defensar el país. Des del nostre grup parlamentari volem posar de manifest ressaltar una vegada més i potser no caldria però insistirem el prestigi acadèmic del doctor Jaume Sobrequés catedràtic emèric de l'Autònoma, creu de Sant Jordi, senador i diputat d'aquesta cambra. Certament un currículum de gruix, que vostès posen en dubte sense cap tipus de fonament. El dijous passat, el doctor Sobrequés i els més de 40 acadèmics que van participar en el simposi analitzaven de forma rigorosa, transversal, estricta i amb criteris històrics les conseqüències que ha tingut per al país l'acció política i amb molts episodis de caire repressiu de l'estat espanyol en relació a Catalunya. Vostès parlen d'història i es donen cops al pit, però sense voler entrar en debats tècnics haurien de saber que en el simposi es tractava d'historiografia, que és el registre escrit de la història. Debatre sobre això, i més si és amb elements científics i documentats, no fa cap mal. Ignorar-ho o atacar-ho només, només vol dir que vostès tenen por, i ja em diran vostès de què tenen por. I un apunt més, aquest simposi dona compliment a un mandat parlamentari, concretament a la moció 93-9 d'aquest Parlament. Tindríem, per tant, un reguitzell d'arguments fonamentats per defensar el simposi. Però, com els deien, un inici vostès han anat més enllà i ens cal, a parer d'aquest grup parlamentari, que defensem la història, la dignitat del país. Senyores i senyors diputats, la història i la dignitat del país. El dret a la memòria, el nostre reconeixement com a nació, el nostre dret a sentir-nos nosaltres mateixos. A vostès els molesta l'existència d'aquesta nació mil·lenària que es diu Catalunya. Vostès, en fi, ens voldrien rendits, submisos i assimilats. Ens voldrien residuals. El seu projecte polític es basa en la nostra desaparició i en la nostra assimilació. A Espanya, el país on és normal condecorar els membres de la divisió en azul i no passa res a Espanya, on el, el, on el ministre d'Educació parla d'un sistema educatiu que vol espanyolitzar els alumnes catalans i no passa res. A Espanya, el país on alguns s'atreveixen a comparar el catalanisme, moviment pacífic i transversal d'aquest país, amb alguns episodis lamentables de la història europea, i no passa res. A Espanya, el país on consultar el poble, on votar, és negat sistemàticament. Malauradament, podria no aturar-me, podria citar molts i molts exemples actuals que van en aquesta línia. I si mirem enrere, història enllà, em faltaria molt de temps per repassar totes les perles que hi han hagut. Però no em sé estar de citar el comte Duc d'Olivares en el seu memorial a Felip IV, el memorial secret del comte Duc, 1624. Reducir estos reinos de que se compone España al estilo y las leyes de Castilla sin ninguna diferencia, y si vuestra majestad lo alcanza, será el príncipe más poderoso del mundo. I vostès venen aquí i es van ser els defensors de la llibertat, de la democràcia i del respecte. Doncs miren, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou, per respecte i per dignitat al poble de Catalunya. Rovira i Virgili deia que la nació és avui com l'ha fet el passat. Per tant, la Catalunya d'avui és com és per la Catalunya d'ahir. Reflexionin sobre aquesta frase. La història dels pobles és la història dels homes i dones que se'n senten part. I aquest sentiment de pertinença, aquest sentiment de sentir-se en part, és íntim en cadascun d'aquells que s'hi senten. I els pobles madurs, els pobles que descansen sobre una sola voli... sòlida voluntat de ser, com és el nostre cas, com és el cas de Catalunya, tenen tot el dret a preservar la seva memòria, a fer-la conèixer i a anhelar i a construir un futur col·lectiu de plenitud. I això és el que fem els catalans i catalanes cada dia de forma pacífica i de forma democràtica. Malgrat vostès s'entestin a generar conflictes, allà no hi són. El reitero, doncs, el nostre vot contrari a tota la moció. Gràcies, presidenta, membres del govern, senyors i senyors diputats. Per...